El nostre taller es funda el 1923 al barri de Gràcia de Barcelona per part de Josep Maria Bonet i el seu germà Xavier Bonet. Des dels seus inicis, el taller es dedica a la construcció de vitralls nous, a la conservació, al manteniment de vitralls antics i també al gravat a l'àcid, al platejat i al daurat de vidre. Tot això es feia principalment per esglésies, però també per decoració d'interiors. Les nostres primeres obres són les feines que fem a la Sagrada Família amb un artista que es deia Darius Vilàs. També fem obres molt importants amb l'arquitecte Periques. La nostra feina inicial a la Sagrada Família, el 1930, es converteix, passats gairebé 70 anys, en la nostra referència principal. Construïm els vitralls de l'artista Joan Vilagrau per tota la nau, en una feina que s'allarga molts anys, de 1999 fins a 2017. El nostre taller, el proper any 2023, farà 100 anys en actiu. Històricament hem sigut un taller de Gràcia. L'any 2017 vam decidir canviar el taller d'emplaçament. Les instal·lacions de Gràcia se'ns havien quedat una mica petites i l'accés era molt difícil i ens vam traslladar al barri de Santa Eulàlia d'Hospitalet de Llobregat. Aquí tenim unes instal·lacions de 600 metres quadrats. Podem separar la part de conservació i restauració de la part de vitrall nou i tenim una exposició molt més gran on podem ensenyar als nostres clients tot el que podem fer i tot el que hem fet. A part d'una feina molt important que fan els tallers de vitralls és construir els vitralls d'artistes que no són vitrallers. Per tant, la feina és ser els traductors del seu projecte fins a un objecte final. I històricament hem treballat amb artistes com Fornells Pla, com Grau Garriga, com Domènec Fita, com Ramon Rogent, i més recentment estem treballant amb Jaume Quadrenc, amb Marta Blasco, amb Perico Pastor, amb Tano Pisano, i tot això fa que la història del nostre taller sigui estretament vinculada a la història de l'art del nostre país. Actualment el pintor de vitralls del nostre taller és el Loar Bonet, que és format en Belles Arts i en Arts Aplicades al Mur i que té gairebé 30 anys d'experiència treballant amb vitralls i ha construït i projectat vitralls per una capella a Osaka, per Santa Maria de Ger, per al Seminari Mater Dei de Castelló i recentment construirem uns vitralls per la Sagrada Família de la Bauma a Castellbell i el Vilar.